matina he baixat de l'autobús i m'he trobat aquí gent fent música, no sé què, m'han donat un paperet, avui et tocarà. I bueno, ho provo. I sí, m'ha tocat. Si haguessis d'animar algú a participar en una propera edició del Barcelona Shopping Festival, què li diries? Que vingui, que li diria que vingués i que provés, que de tant en tant es té sort. A mi m'ha passat.